Més de 600 piscines es van mullar en solidaritat amb l'esclerosi múltiple i Premià de Dalt va unir-se a aquest gest simbòlic a la piscina del club de tennis. Ens hem trobat. Està molt bé, ens hem trobat i ens hem veient molta gent i ens hem passat, ens hem mullat per l'esclerosis. És una cosa que a vegades fa una mica de vergonya, però quan t'hi poses t'ho passes superbé. Sí, m'ho he trobat fet i però un cop estàs aquí, implicar-se a tope. Després de la capbussada es va fer una classe d'aquagym a càrrec de Sandra Branyes, veïna del poble. Doncs la veritat que crec que ha hagut molt bon ambient, la gent molt receptiva i ens hem passat molt bé i ens hem rigut molt. Aviam, al principi el tema era fer una classe d'aquagym, però vist que hi havia molts nens petits i població de diferents edats, doncs hem fet una mica d'animació, de ball, per passar-ho bé, sense més complicació. Ens hem passat molt bé i a més hi havia molta gent. La veritat és que quasi tothom de la piscina s'ha animat i s'hi ha tirat, a més amb la monitora que animava moltíssim. Des del club de tennis asseguren que col·laborar en causes com aquestes sempre que es pugui és una de les seves prioritats. Que tot el que sigui posar un granet de sorra, en aquest cas per una causa com aquesta, ho sumarem més, ho sumarem menys, però la qüestió és sumar. L'alcalde Josep Triadó va ser dels primers a mullar-se per l'esclerosi. Aquest gest es fa en solidaritat a aquells que pateixen la malaltia i està organitzat per la Fundació Esclerosi Múltiple. Consisteix en fer una capbussada solidària i a nedar uns metres per lluitar contra la malaltia. També es pot participar a l'acte comprant algun dels articles que contribueixen a finançar els serveis de neurorehabilitació de la Fundació Esclerosi Múltiple.